Torna una altra vegada que va guanyar. L'han donat tercer però empatat amb el segon al temps. 50-94. Està molt bé. Està bé. Què passa? Saps si fa 4x400 al final o no? El 4x400 qui corre al final? No ho sé. No ho sé, vaig a veure l'Ernesto a veure què diu. Siempre hago la mínima en último. Una noia que està fent molt bé també. Aprenda a visualitzar aquí amb la rodoneta aquesta. Nul. Hasta allá. ¿Sí? ¿Está bien? Aquestes noies no van. Vinga, Mireia, vinga! Van molt igualades. Recta final a la cursa dels 200 metres.
mitjó. Hosti, com tant, Com un tio. mitjó. Ten, palo. Molt bé, molt bé. Palo.